Hola chicos, ¿cómo estén? ¿Sabeu on estic? Estem en la granja escola de Benigànim. I aprofitant que estem així, amb tantes plantetes, vaig explicar unes cosetes del tema 1 de ciències naturals. Val? Sabeu que estem donant les plantes. I hem agarrat unes quantes plantes i anem a aprofitar per explicar les seues parts. Com sabeu, les plantes, totes les plantes tenen, o quasi totes les plantes tenen, tres parts. Les arrels, la tija i les fulles. Ho deixeu? Les arrels, com ja sabeu, serveixen per agarrar l'aigua i les sals minerals del sol. Anem a xillar que això és el sol i la plantem ahí, d'acord? Agarren l'aigua i les sals minerals. Què pujaran per la tija, d'acord? Per uns conductes fins a les fulles. D'aquesta manera aportarà aigua i sals minerals per a les fulles. Per a què serveixen les fulles? Les fulles fan un procés molt important que tots coneixem com a fotosíntesi, d'acord? Mitjançant aquest procés, les fulles fabriquen el seu propi aliment, d'acord? Sabeu que agarren el diòxid de carboni que hi ha en l'ambient, la llum solar, i fa una reacció que transforma aquest diòxid de carboni en oxigen i obtenen energia, que seria el seu aliment, d'acord? Bé, hem parlat dels arrels, la tija i les fulles. N'hi ha altres tipus de plantes, les herbàcies, que com podeu veure no tenen tija. Directament són els arrels i les fulles. Per què? Doncs perquè no les fa falta una estructura, simplement són més xicotetes i no necessiten la tija. Si estem parlant d'un arbre, com aquest que tenim ahir, per exemple, la tija seria molt més gran, molt més llenyosa, i tindríem el que és un arbre, la diferència entre planta i arbre, per això ja el veurem més endavant. D'acord? Doncs ens veiem. Hola, xiquets! Us vaig a parlar de les fulles segons la vora i segons la forma. Però abans de tot, us tindria que dir que tota fulla està composada d'un peciol, que és el que va unit a la tija, ja sabeu que és arrel, tija i fulles, i un limbe, que és tot el desenvolupament de la fulla. Molt bé, dit això, anem a parlar de les fulles segons la forma, segons la vora. Segons la forma, tenim lanceolades, com aquesta d'una palmera, o com aquesta del picarràs, o com aquesta d'una olivera. Forma lanceolada. Una altra forma cordada que té forma de cor. Mireu, mireu que forma de cor més bonica. La veieu? Això és d'una enredadera, d'una enredadera. I després tenim forma ovalada, com la d'un taronger. Forma ovalada. Bé, ara anem a passar a fulles segons la vora. Segons la vora tenim serrada, com la de la encina, o com, per exemple, la del roser. Mireu, veieu que està serrada? Lo veieu? Mireu que serra té ahí, a la vora. Molt bé. Després, llises, com la de laurel, que és llisa, sencera, o, per últim, la lobulada, com la de la figuera. Veieu que té lòbuls? Mireu, mireu els lòbuls, que bonics que són. I a més, té una oloreta. Que bé! Bueno, xiquets, adeu! I tant, xics, estem per així. Us vaig explicar la diferència que n'hi ha entre planta herbàcia i planta llenyosa, d'acord? Planta herbàcia, com diu el seu propi nom, estem parlant de les herbes, d'acord? Que tenen una tija molt xicoteta i molt flexible, d'acord? Seria una planta. Després tenim plantes llenyoses. Serien aquelles que tenen una tija molt més grossa, un poquet flexible. Després tenim les petites branquetes i les fulles. Estaríem parlant dels arbusts i dels arbres, d'acord? I quina és la diferència entre un arbust i un arbre? Bé, doncs que la tija en l'arbre és molt més gran.
i els arbusts són més xicotets, d'acord? Doncs així teniu l'exemple, arbre, arbust i herba. Els professors volien parlar-vos de coses que són interessants, com per exemple les parts d'una flor. Vingueu cap ací. Mireu, ací hem agafat un lílium, perquè pugueu veure les seues parts. El lílium és una flor gran, com veieu, composada pels pètals. Això són pètals, veieu? I té clarament els seus estams. Els estams són aquestes barretes de color marró i un pistil que cau directament a l'ovari, que és un tub que acaba directament en un calze que conté un ovari. Bé, si tallarem els pètals d'aquest lílium, veuríem que queda al descobert el que són els estams. Cada estam està cobert d'unes cèl·lules que són microscòpiques, que són el pol·len, i que quan les abelles o els insectes van de flor en flor, se porten en les seues potes adherides grans de pol·len, que després cauran pel pistil, que és això. Mireu, si jo ara li lleve els estams, això són estams, ho veieu? Els estams, si jo lleve els estams, me quede tan sols amb el que seria el pistil de la flor. I el pistil acaba en un calze, ho veieu? El calze. I dintre del pistil estaria l'ovari, que conté una cèl·lula sexual femenina. Esa cèl·lula s'ajunta amb un gra de pol·len i se queda fecundada la flor. I donarà un fruit i així es perpetua la reproducció en les plantes.